Soc la Teresa Rubio, vinc de l'àmbit de l'educació artística, la mediació cultural i la pràctica del collage. I jo soc la Mirabel i vinc de la pràctica del cos, o sigui, de la dansa, de la comunicació i del disseny gràfic. I com es van conèixer? Vam conèixer ballant i també fent collage. Mm-hmm. Llavors, en aquest taller es diu traçar-nos a braços o traçar-nos a abraçades. El fem pel Festival Barcelona Dibuixa i el situem al mar. El que proposem en aquest taller és aproximar els dos mons que ens uneixen, el cos i el paper. I la idea és dibuixar abraçades amb el cos. Dibuixar el traç de la nostra abraçada directament imprimint en paper amb el nostre cos. Això generarà diferents improntes de la nostra abraçada amb papers, amb aquests cossos escultòrics que acabaran configurant un paisatge amb el que podrem jugar. D'aquesta acció performativa farem unes fotografies que imprimirem allà al mateix moment i que podrem després retallar i per composar i fer collage a la manera més tradicional, o sigui, fer un traspàs d'aquest exercici en 3D a un moment 2D i jugar amb aquests canvis d'escala i de composicions i possibilitats infinites que ens donarà també doncs, situar aquestes imatges en l'espai. Respecte als materials que utilitzarem, hem escollit papers que són remanents, són sobres, són papers o bé d'altres exposicions del Marwa o bé d'altres espais singulars de la ciutat, com seria l'automàtica en aquest cas, que són papers que en molts casos són d'una antiga impremta recuperada, que potser tenen més de 50 anys. Doncs us convidem a venir al Barcelona Dibuixa, a l'atri del MACBA, a experimentar amb nosaltres les possibilitats del dibuix, del collage i de l'abraçada i provar-ho tot juntes.